Ja fa algunes setmanes que la temporada de primera divisió ha acabat, per això estem explicant els moviments de mercat que estan fent Barça i Espanyol. Però a la segona divisió queden dues jornades perquè s'acabi i els equips catalans estan lluitant pels seus objectius. No sé si pels objectius del principi de temporada, però sí pels objectius que tenen a hores d'ara. El Girona per evitar el descens, el Barça B està a la part alta de la classificació, buscava el títol, sembla que això se li escaparà, i el Centre d'Esport Sabadell està lluitant per entrar al play-off descens a primera divisió. De la mà del seu entrenador, Miquel Olmo. Miquel, bona tarda. Bona tarda. Si t'ho diuen fa 6 mesos, que estaríeu així a 12 jornades del final, no t'ho creus? Si m'ho diuen fa 6 mesos, no hi penso. En aquell moment només pensàvem en buscar els arguments i una bona resposta per part dels jugadors per sortir d'aquella situació de descens amb la que ens trobàvem. Sí, perquè tu vas agafar l'equip que estava patint per baixar a segona B i ara, en canvi, el tens lluitant per pujar a primera. El canvi és allò de donar-li la volta al mitjó, no? Del dret al revés. El canvi és brutal i em sento tremendament orgullós del resultat obtingut, de la resposta del cos tècnic, de la magnífica resposta dels jugadors i de que a falta de dues jornades estiguem lluitant per la possibilitat de disputar un play-off d'ascens a primera divisió. La Jordina Terré ens ha preparat quatre dades sobre el que ha fet Miquel Olmo amb aquest Centre d'Esport Sabadell, que ha passat això de lluitar per evitar el descens a estar lluitant ara per pujar a primera. Ell. De Terrassa, 48 anys, futbolista i després entrenador, pare de dos fills, tots dos futbolistes, un al Badalona i l'altre al cadet A del Barça. A casa són molt de Xavi Hernández per allò del veïnatge. Olmo, com se'l coneix, entrena l'equip de la seva ciutat rival, el Sabadell, on té contracte fins a final de la temporada que ve. Va arribar l'equip de la cocapital del Vallès Occidental el juliol del 2013 com a segon entrenador de Javi Salamero. Amunt i avall. No és la primera vegada que Olmo substitueix Salamero. Ho havia fet abans la temporada 2008-2009 al Girona. Després va marxar al Terrassa, a la tercera divisió, per substituir José Luis García i evitar el descens, però no se'n van sortir. Va continuar de director esportiu fins al 2012. Llavors arribaria el salt a la segona A amb el Sabadell. Com a entrenador també va estar en categories inferiors, al Can Parellà de Terrassa i després al Montcada. La temporada 2005-2006 va passar pel Figueres. L'oportunitat. Al novembre del 2013, la destitució del primer entrenador del Sabadell li va oferir una oportunitat d'entrada de forma interina. L'equip en aquell moment era en zona de descens amb 15 punts en 15 jornades. El seu primer partit va ser contra el Mirandés i van guanyar 3-1 a la nova Creu Alta. Poc després, a la jornada 19, aconsegueixen abandonar el descens. En part, el mèrit és encadenar victòries a casa. De fet, dels 20 partits jugats a casa, n'han guanyat 14 i lideren el rànquing de guanyadors locals de segona A. Ara bé, les derrotes fora de casa, 13 de 20, són de moment la pedra a la sabata de l'equip vallesà. Has estat molt atent. No sé si és que tot estava bé o no, has pensat a veure si ho diuen tot bé, o quan mires enrere i veus, escoltes tot això i penses, sí, tot això ho hem fet, eh? Penses que ha passat poder massa temps, no? No, massa temps, masses anys. Bueno, vaig estar també, vaig debutar a tercera divisió amb el Vilassar de Mar, uh-huh. Del club del que guardo un magnífic record i unes magnífiques relacions personals, no? Però bueno, en qualsevol cas, tot més que correcte. Uh-huh. Després parlarem de tu, perquè m'han dit que t'haig de preguntar pel Júpiter. Ara després t'ho preguntaré. Però escolta'm, això del Sabadell. Dos partits, un contra el Castilla, l'última jornada a casa. Això ho teniu a tocar i, a més, heu enganxat a la gent. Ara sí que la ciutat bull, no?, amb aquest Sabadell. L'escenari de la nova Creu Alta amb el darrer partit que vàrem disputar a casa va ser espectacular. La resposta de l'afició ha estat magnífica. De fet, sempre ho ha estat. Hem comptat amb uns 3.500 incondicionals que han estat sempre al costat de l'equip. Amb el primer tram, quan vàrem agafar aquest magnífic grup de jugadors, vam encadenar de 6 partits que vam guanyar 5 i l'afició estava amb l'equip. Després vam passar per un tram de 6 partits més on només vam treure 2 empats, però aquesta afició continuava estant amb l'equip. I a hores d'ara, quan tenim la possibilitat de disputar aquest play-off de sense primera divisió, entre tots plegats, amb aquest esforç, amb aquest treball diari, s'ha aconseguit que la nova Creu Alta es vesteixi de gala, que vinguin pràcticament 10.500 espectadors i que ajudin aquest grup de jugadors a treure els partits endavant. I d'això només pot sentir un que orgull, des de la responsabilitat
que el nostre càrrec té, però molt, molt orgullós. Quan tu agafes l'equip, el primer és fer una pinya, intentar sortir de la situació en la que està, suposo que netejar la ment dels jugadors, que devien estar molt pressionats per evitar el descens, però ara que esteu en aquesta lluita, en les últimes 3-4 jornades, en algun moment has pensat, igual no aguantem la pressió d'estar lluitant per això. Un cop ja tens assolida la permanència, si tenies por que es desendollessin, allò de dir, ja tenim la feina feta, i que al final no volguessin lluitar, cosa que ara sembla impossible amb dos partits només. Mira, a risc d'equivocar-me, aquí tens una persona a la que ja en el mes d'abril jo li vaig dir que aquest equip lluitaria fins al final per disputar el play-off de... L'Eudald no va ser, l'Oriol, que és el cap de comunicació del Sabadell, podria ser-ho, o el Xavi Palau. Xavi, bona tarda. Bona tarda. Que és el company de Catalunya Ràdio que habitualment tens al Sabadell, per tant, en queda l'Oriol o el Xavi, a qui li vas dir? Què vol dir el Xavi? Què vol dir? No, jo només vull dir que des del principi vaig dir que s'havia de donar màxima confiança a aquesta plantilla, a l'entrenador, i ho vaig dir quan les coses anaven malament, a l'època de crisi, amb el canvi que hi va haver a la banqueta, però jo no hi porto mai la fe amb aquesta plantilla ni amb les decisions que s'han pres, i una miqueta les coses m'han acabat donant la raó, no? Perquè passi el que passi, és una temporada de 10. Sí, que crec que és una magnífica temporada. És veritat que el que ens ha donat resultat no he volgut mai allunyar-me i que hem viscut el partit a partit, perquè en un inici jo no tenia llicència per anar-me més enllà. Era un tècnic interí que agafava aparentment de manera transitòria... Sí, en teoria perquè busquessin un entrenador. A l'equip, així s'havia manifestat per activa i per passiva, de manera inclús cansina, però en qualsevol cas jo n'estava... molt responsabilitat de la situació. Jo creia que visquent el dia a dia els resultats arribarien i així ha estat. Quan ja es confirma doncs, que continua al cap de davant de l'equip, aquell discurs que ens ha funcionat no el vull canviar. Però sí que és veritat que algunes genera expectatives respecte a la resposta que dona l'equip. Per això, quan tu em preguntes si jornades enrere jo em qüestionava sobre la possibilitat de que l'equip aguantés o no, jo ja a principis d'abril vaig dir que aquest equip aguantaria el tirón, que aquest equip competiria per estar dalt, que aquest equip no li perdria mai la cara als rivals. Hem tingut algun ensurt important. Hem treballat per millorar els números fora de casa, però a falta de dues jornades tenim totes les opcions del món per disputar aquest play-off d'ascens. A més, amb un pressupost que és dels últims, és a dir, sou dels pressupostos més baixos de la categoria i lluitant contra l'Atlàntics transatlàntics. Som el quart pressupost més baix de la categoria i és veritat. També és veritat que per darrere nostre està l'Eibar i ara mateix és el primer classificat i és un equip de primera divisió. Crec que l'èxit està amb aquesta pinya que s'ha format dintre del vestidor, amb aquesta magnífica resposta que han donat aquests jugadors, amb el treball, no només que sóc el cap visible de Miquel Olmo, sinó de tot un cos tècnic format per 15 persones que treballen colze a colze, que m'aguanten les exigències i que donen sempre una resposta òptima. Crec que és difícil trobar un grup tan compromès i tan implicat amb un club i jo tinc el privilegi de trobar-m'hi. Tenim a l'equip a un sabadellenc, a més un arlequinat de pro, que és el Cesc Domènech, que m'ha dit aquesta tarda, pregunta-li, digue-li que s'han esgotat totes les places per anar a Madrid a veure el partit contra el Castilla. És a dir, que tindreu l'afició, això que dèiem, endollada i fins i tot els desplaçaments. Ja va ser impactant la resposta que ens varen donar quan ens vam desplaçar a Saragossa amb aquesta situació després del que varen viure a la Nova Creu Alta amb el darrer partit davant del Tenerife. Estem veient que la ciutat es mobilitza al voltant d'aquest equip i a més crec que per altra part és de justícia. Estem fent molts esforços, aquests jugadors treballen diàriament per obtenir precisament aquesta resposta perquè necessitem del suport si volem més. Xavi, tens preguntes per a Miquel Olmo? Jo vaig per feina, Miquel. Donant per fet que el Sabadell es fica al play-off, gent del Sabadell em pregunta per Twitter que et faci la pregunta, quins tres equips acompanyen el Sabadell al play-off? Quins tres equips Sí, el Sabadell ja hi és. Quins tres hi haurà? Si el Sabadell hi és, els altres és igual, no? No, però quins, per allò, possibles rivals, no? Jo crec que Sporting de Gijón segur, que les Palmes també. I l'altre no te sabria dir. Probablement el Múrcia. Múrcia. Jo també et volia dir que t'has trobat una plantilla honesta, perquè en el moment de la temporada, quan ara sentíem que la jornada 15 agafes l'equip, després de la derrota al Rico Pérez 3-0, 15a jornada, 15 punts, males vibracions, és difícil que un col·lectiu de jugadors li digui al
no sé si directament a l'entrenador, el segon entrenador, en aquells moments tenies el rol de segon entrenador de Javi Salamero, però que els jugadors fotin un cop sobre la taula, no?, i diguin, escolta, aquí hem de fer alguna cosa perquè això no pot funcionar així. És a dir, aquesta honestitat d'un jugador que reclama millor treball, millor rendiment als entrenaments, tàctiques potser diferents, això no costa pas al món del futbol. Ja sé que de portes en fora això no s'ha dit, perquè els jugadors públicament no ho han dit, però sí que és veritat que això ha passat al Sabadell aquesta temporada. Saps més tu que jo. Vàrem viure una situació difícil i complicada, sobretot amb les 15 primeres jornades, perquè el resultat no arribava. Al final, estic convençut de que més enllà d'aquest orgull que manifesto del treball del meu cos tècnic, d'aquesta resposta que els jugadors han donat, si el resultat no hagués acompanyat, probablement jo no hi seria avui aquí al capdavant. I ho important és que el Centre d'Esports Sabadell, que tot el club i que tota una ciutat ara té la possibilitat de viure un playoff de descens a primera divisió, que això s'ha fet amb una idea de treball, que és la idea de treball que hem instaurat dintre de la nostra entitat i amb la que hi crec i que aquests jugadors han defensat. Abans jo també formava part d'aquell cos tècnic i vàrem patir molt, i en moltes situacions difícilment. Gato, Longàs, Hidalgo, Collante renovats, que són jugadors importantíssims, que tu has fet servir pràcticament sempre quan han estat al 100%, i gairebé tots ho han estat durant la temporada regularment. Aníbal, el dubte de si continuarà o no, sembla que serà difícil. Amb aquests jugadors renovats i amb les pinzellades que es pugui fer per la temporada que ve, això pinta força bé, no? Jo estic satisfet, sobretot per la predisposició dels jugadors, Aníbal inclòs, a les propostes que el club, dintre de les seves possibilitats, li pot fer. Crec que necessitem i vull un grup compromès, com el que tinc, que més enllà del nivell, de l'aptitud del jugador amb aquest grup, l'actitud és innegociable i ha de ser positiva i ha d'estar a l'alçada del que hem obtingut aquesta temporada. D'això, que hi hagi un interès gran en mantenir una base que ens està donant molts èxits. Èxits que en altre moment eren impensables. Mm-hmm. Perquè a més, aquests jugadors i tu com a tècnic esteu vivint un somni, perquè ells havien passat moments complicats al Sabadell, però tu, fa uns anys, tu et vas tancar al vestidor del Terrassa, juntament amb els teus jugadors, perquè no cobràveu. Tu has viscut l'altra cara del futbol. Ara estàs vivint un equip que va llançat, que els resultats surten, una afició volcada, lluitant per un objectiu com és pujar a primera, però també has viscut l'altra cara, la de no cobrar a final de mes i veure el patiment, no sé si teu, però d'alguns jugadors, de no arribar a final de mes. Jo he tingut la desgràcia de viure la cara dolenta del futbol. Vinc del futbol de fang, vinc del futbol de camps de terra, vinc del futbol modest, vinc del futbol base. Sempre m'he considerat un professional, no crec que tingui a veure la categoria, sí amb l'aspecte econòmic, no pas amb aquell sentiment que un té respecte a quina és la seva vida vers el futbol. La meva resposta sempre ha estat la mateixa i ara em sento un privilegiat perquè m'hi dedico a allò que m'agrada i ho vic des de l'altra banda. Tinc molts companys que estan entrenant a segona B, a tercera divisió, a primera catalana. Tinc els meus germans que estan entrenant tots dos a tercera catalana. Segueixo el futbol base, segueixo el futbol modest. No m'oblidaré mai ni qui sóc ni d'on vinc, però gaudeixo d'aquest moment i el defenso. Crec que el mínim que ha de fer un entrenador és dedicar-s'hi i implicar-s'hi sempre. I jo vaig dir que més enllà del que pogués passar amb els resultats, perquè estem parlant d'un joc, jo amb el treball i amb l'esforç i amb la feina diària no decepcionaria absolutament a ningú. No sé si et sents gairebé, diria, no sé si diu un model, però sí una bandera d'un tipus d'entrenador, perquè ara està més de moda això, Luis Enrique, Guardiola, Simeone, que són jugadors emblema que pràcticament sense tenir experiència a la banqueta els hi donen transatlàntics de primera divisió. En canvi, hi ha l'altre tipus de tècnic, que seria el teu cas, que us ho heu currat des de baix, lluitant en categories en què costa molt, i que quan us dona una oportunitat demostreu que preparats ho esteu. No sé si molts poden utilitzar el teu exemple i el d'altres del teu perfil, diguem-ne, com a reivindicació, de dir, aquests ho fan molt bé, però nosaltres també, no? Jo no m'he sentit mai model de res. Sí que tinc una magnífica relació amb un grup de persones que
coincideixen amb la seva afició cap al futbol. Molts d'ells són jugadors, altres són entrenadors. Tinc la possibilitat de compartir, d'aprendre i continuar formant-me perquè m'escolto molt. M'agrada estar contínuament al dia de totes les possibilitats que el món del futbol em pot oferir. I sí que estic satisfet de la situació a la que he arribat, com he arribat i el devenir d'aquesta temporada. Crec que és significatiu i que és un èxit de tot un grup, però que s'ha aconseguit des del treball, des de l'esforç diari. No sé si el Xavi té alguna pregunta més. Jo volia, no sé, el futur més enllà d'aquesta temporada i que encara s'ha de resoldre, si escolteu, fem cas al que va dir Sakamoto fa un any, va dir que quan va comprar el Sabadell, que la seva il·lusió seria que en 2-3 anys el club fos de primera divisió. El vam prendre per boig. Això, no, va, sí, això sí, ho va dir quan? Sí, això va dir que sí, quan va arribar al club. Jo el vaig entrevistar i ho va dir. A mi m'ho va dir. Ho va dir aquest any. Quan? Aquesta temporada. Sí, no? Aquesta, el setembre. El setembre, no? Exactament. Et va dir 2-3 anys i no hi comptava que podia ser aquest any. Jo crec que mirava més enllà. Exacte, ell ja feia una previsió de futur, de projecte de futur, de... I a més deia que Sabadell era una ciutat molt pròxima a Barcelona, amb tota la marca Barcelona que avui en dia es ven arreu del món, i que veia la possibilitat... La teoria la tenia molt clara. Realment, clar, les estructures per estar primera són realment diferents. El Sabadell, vaja, és un equip que ja està de primera, sap el que és estar primera, sí. Tot i que fa molts anys i és una altra situació, no? Estan posades una mica les... Sent un club semiprofessional, encara que la segona divisió és una categoria professional, però a nivell de pensar que el Sabadell pot estar a primera divisió... Tu creus que s'estan fent les coses a nivell dia a dia i realment la inversió que es pugui fer a final de temporada pensant en anar a seguir creixent pot ser, no sé si 2-3 anys, però està ben encaminada la situació? La meva opinió és que la línia de treball que s'està portant a nivell esportiu, que és el que a mi em competeix i sobretot el que forma part de la meva responsabilitat respecte al cos tècnic i al grup de jugadors, forma part també de la meva idea. Per mi és important compartir un projecte des de la ideologia que aquest projecte tingui. I en aquest sentit, amb la direcció esportiva compartim molts moments, parlem molt de futbol, parlem del perfil de jugador interessant per aquest projecte que tot just hem engegat, i considero de que realment se senten unes bases totalment fiables per assolir grans èxits amb el Sabadell. És veritat que per estar a primera divisió, o almenys per tenir aquell objectiu d'estar a primera divisió, la part econòmica és una part molt important. Però en qualsevol cas, també tenim exemples, i nosaltres som un, de que no sempre els diners juguen un paper determinant amb el devenir d'un equip al llarg d'una temporada, de que hi ha altres factors i que amb aquesta gestió de grup ara s'ha obtingut una magnífica resposta que possibilita que nosaltres estiguem jugant pel playoff i competint pel playoff. I ja ens has dit qui vols com a rivals al playoff. Has fet alguna promesa? O no? O no ets de fer promeses? Sí, sí, sóc de fer promeses. No, aviam. No, però no n'he fet cap. No. Doncs escolta, és el moment de fer-la, eh? Sóc de fer... Bueno, ara que no s'escolta ningú, va. Més enllà dels compromisos que tinc amb el cos tècnic de dinars, sopars i de més... Em deixaràs el sol, no? Igual m'ha fet el cap. Home, no, aquesta no val, perquè aquesta ja la fas. Aquesta ja, aquí m'estàs aixecant la camisa, no sé, pujar la mola, que és molt típic de Sabadell, no? Pujar la mola, ho faig habitualment cada setmana. Aquesta és molt fàcil, jo crec que alguna cosa més complicada hauríem de buscar. Pujar la mola m'agrada moltíssim, procuro pujar setmanalment, crec que és un escenari magnífic, i a més és un escenari que els jugadors del Centre d'Esport Sabadell la temporada que ve coneixeran segur, seguríssim. És probable que no m'ho agraeixin, però en qualsevol cas és una experiència que viuran. Però bueno, segur que pujaré la mola, segur que aniré a Montserrat i segur que hi haurà alguna promesa més pel mig que estigui al meu abast, alguna més difícil i que no s'hagi de dir, perquè crec, a més, que les promeses han de quedar amb l'interior de cadascuna de les persones i que, a més, si ho fas per un objectiu i com a resposta a allò que volies assolir,
no ho ha de saber ningú. Em queden dues coses. Una, ara que ningú a Sabadell digui que la temporada serà un desastre si no en treu el playoff, perquè això seria ser molt injust. Seria... Perquè, clar, arribar a aquestes alçades a un punt, depenent de vosaltres i amb la possibilitat, ara sí, que no hi hagi tal decepció d'un dia no hem pogut entrar i que llavors la gent digui que això ha anat fatal. Que ja sabem com és la gent, no només a Sabadell, a tot arreu. Jo estic convençut que l'aficionat valora realment el que l'equip està fent. Veig i comparteixo amb el dia a dia que els mitjans de comunicació també ho fan, amb la qual cosa per mi és impensable que algú cregui que el fet de que nosaltres ara no disputéssim el playoff de descens a primera divisió seria un fracàs. Però en qualsevol cas tampoc m'ho plantejo, no ho serà. Perquè nosaltres lluitarem per l'ascens a primera divisió. O sigui, estareu al play-off, eh? Estarem al play-off. Això ho traiem nosaltres i així d'aquí uns mesos direm, ja ho deia Miquel Olmo quan va venir, que estaria lluitant per l'ascens. I si no em maten a la redacció, si no t'ho pregunto, ets més del Sabadell o del Júpiter? M'han dit que això t'ho havia de preguntar. No, soc molt del Sabadell i soc molt del Júpiter. Jo guardo d'una etapa daurada amb el Júpiter una magnífica amistat, una de les millors relacions amb un grup de jugadors que varen formar part d'aquell equip en una època molt, molt maca, ja a les acaballes de la meva carrera esportiva, i des d'aquí, a més, aprofito per enviar-los a tots ells una salutació, una abraçada molt, molt forta. És un club entranyable i vaig estar només una temporada, però a dia d'avui encara ens hi veiem i procurem fer una trobada cada mes. Estem en contacte permanent i, a més, jo sé que ells estan gaudint dels èxits del Centre d'Esports Sabadell com si fossin seus. Molt bé, doncs escolta'm, igual te'n trobes algun d'aquests que et trobes habitualment al Júpiter aquí al sortir de l'entrevista, perquè jo et faig la pregunta perquè algú m'ho ha demanat, però vaja, falten 6 minuts per les. Mira, t'acomiadaré dient que tant de bo el dia 7 de juny tinguis partit a 6:45 de la tarda. Perquè aquest és l'horari que avui s'ha fet oficial de l'última jornada de segona dels partits en què hi hagi alguna cosa en joc. Per tant, això vol dir que arribareu a l'última jornada amb opcions d'entrar a play-off i amb la festa que serà espectacular a la nova Creu Alta. Ja treuen el cap per allà, qui m'havia demanat que t'ho preguntes. Ara et vindran a saludar. Tota la sort del món, Miquel Olmo, i no només que lluiteu fins a l'última jornada, sinó que hi entreu al play-off i a partir d'aquí, escolta'm, l'objectiu a tocar. Moltes gràcies. Gràcies i bona tarda.